Láminas. Iba a preparar una cena de picote. ¿Os apuntáis? Bim, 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 bim. Bim, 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 bim. Benvinguts al municipi gavatxo del Castell Petit, més concretament al circuit Pau Ricard, també conegut com a probablement el circuit amb menys expectatives de tota la temporada. Conté 15 curves, cada una d'elles més gavatxa que l'anterior, i les escapatòries més llargues del puto univers. Benvinguts al pitjor circuit de la temporada. En fi, fora bromes, moltes gràcies per acompanyar-me una altra vegada en la volta. Aquesta vegada, per desgràcia, com podeu veure, ens ha tocat Paul Ricard. He d'adelantar que ja l'odio encara més del que l'odiava. M'ha passat a l'efecte contrari al que em va passar amb Silverstone, que era com que l'odiava i... No, en realitat ja odiava Paul Ricard des del principi. Abans de començar, m'agradaria corregir una petita gran pífia que hi va haver a l'anterior volta, i és que en algun moment... Primer, se'm va oblidar que després de la curva 1, la curva 2 del Gran Premi d'Àustria és una recta curva, però que compta com a curva. Per tant, quan parlava de la curva 3, realment parlava de la curva 4 i aquest tipus de coses. I dos, vaig dir, sí, són molt permissius amb els track limits a Àustria. Ja. Sí, diguéssim que aquesta frase pues, li ha passat com la llet quan la deixes fora de la nevera. No estirant una mica més el que ens pertoca, que és aquesta desgràcia de circuit, coses a comentar. Càrrega aerodinàmica, mitja. No, però és que hi ha curves d'alta velocitat i mitja que necessiten molt downforce. Sí, també hi ha rectes enormes. Rectes que... És que normalment un circuit on hi ha rectes generalment significa que es pot adelantar. Doncs no, Paul Ricard. Tot i que l'any passat va ser una carrera, he de dir, bastant interessant, és que no. O sigui, em fas una recta enorme, però després el que és com una chicane que podria donar oportunitats per adelantar, estic parlant de la curva 8, o sigui, és una curva que s'entra superràpid, picar el morro allà, que de fet és el punt d'adelantament més clar de tot el circuit, que això és el més trist, ja és difícil. Després hi ha, bueno, la curva 10 o 11, qualsevol d'aquestes dues és un altre spot, però allà no hi ha DRS, és més difícil. La curva 1 és bastant difícil, tirar el cotxe també. Veurem molta gent fent fora altres pilots, perquè dona igual, les escapatòries són infinites, no passa res. Tot i així, deixeu-me trencar la llança més petita de la història, una llança així. Bueno, tremenda llança, en realitat. Bueno, no és tan dolent com a circuit de Fort Laps. He de dir que el problema més gran que té són les escapatòries, arriba un punt que és que assegut a dins el cotxe no veus ni cap on va el circuit, pràcticament. Però... és que el tema dels adelantaments i el tema de que visualment sigui tan pesat, hi ha molts pocs canvis d'elevació, és bastant complicat. Però bueno, que m'enrotllo com una persiana. Us deixo una mica amb la volta que he fet jo a aquest circuit, que cal comentar que és com la primera meitat, bé, m'agrada, i les tres últimes curves és com, bueno, ja m'he cansat, vale? Es veu claríssimament que no volia fer una volta més a aquest circuit. I ja us ho dic, no és tan avorrit a l'hora de fer hot laps i requereix bastanta habilitat el tema de poder enllaçar les curves bé, hi ha curves molt estranyes. En fi, que em segueixo enrotllat, collons, us deixo amb la volta. D'acord, doncs com sempre ens preparem una mica la volta, gas a fondo, obrim DRS, provem la línia de neta i aquí comença el cronòmetre, ja. D'acord, ens preparem per la curva 1, és una curva bastant més ràpida del que sembla, ens tirem a l'Apex Start per poder entrar obert per encarar bé la segona, accelerar el més ràpid possible, menjar-nos tots els pianos possibles també. Els pianos d'aquí són bastant planers a Paul Ricard. Farem sobre el 80, intentem tocar el mínim possible el gas aquí a aquesta curva, ja freno tampoc per mantenir el màxim grip. Molt important ja preparar-se aquí a la sortida. Aquí m'he deixat una mica d'espai a l'interior, gas a fondo, ens tirem cap a l'exterior, obrim DRS, la recta més llarga del circuit, que aquí és on seran la majoria d'avançaments, imagino. Bastant llargueta, la veritat. Aquí tiro el repartir de frena a darrere perquè partir del circuit li convé. Preu sobre 80, m'hauria de menjar més el piano de l'esquerra. Gas el més aviat possible per l'altra meitat de la recta. Aquí en principi no hi hauria d'haver DRS, no sé que la FIA es decideixi fer de les seves. Zoom, efectivament. Aquesta curva és completament gas a fondo. Aquesta és probablement la curva més peculiar del circuit, la 11. Es frena pràcticament a mitja curva. Busquem a l'exterior, de fet m'he deixat una mica a l'exterior, gas a fondo una altra vegada. Una altra molt semblant, l'única que aquesta, doncs, com podeu veure, la cago una mica. Epa! Vale. Estem arribant ja a les dues últimes curves. Frenem tard també, aquí m'he deixat una mica el piano a l'interior.
I aquí una mica de sopiratge, preparem casa fondo i ja està. Ja tenim una volta al circuit de Paul Ricard. Ara us deixaré una mica, com sempre, en la volta en vista exterior per comentar-vos pues, les 4 cosetes de sempre. Val, doncs bueno, així com a dades d'aquest circuit, s'ha de dir que és una llima de pneumàtics, especialment a l'últim sector, i especialment al pneumàtic de davant a l'esquerra, que fins i tot la cosa arriba a ser tan bèstia que, segons va comentar Nico Rosberg al seu canal de YouTube, a Mercedes en el seu temps havien de fer servir setups asimètrics, és a dir, portar la roda de davant esquerra i la de la dreta a diferents nivells de camber per compensar una mica el nivell de desgast. De fet, gran part dels errors que es veuen al final de la meva volta aquí, crec que en part es deuen a que he sobreescalfat els pneumàtics al primer sector, bueno, i al segon, i que al tercer ja estaven morts. I que si el cotxe se m'anava de cul, que si a l'última curva he subvirat moltíssim, que no entrava a les curves, ens trobarem que potser serà d'aquells circuits que els pilots pues, han de conservar una mica el primer sector i no atacar-lo fortíssim per tenir temperatura per al tercer. I, bueno, què més puc comentar sobre Paul Ricard? Aviam, serà un experiment veure aquest any què tal es pot seguir al tercer sector. Espero que, sincerament, millor que 3 anys. Bueno, ja he comentat que l'any passat va ser una carrera mínimament interessant per lo que és França, en general, com a concepte. L'únic excepte a França és Le Mans, i per què, mira. I és això, aviam, com a circuit de proves, doncs és boníssim. No és casualitat que hagi portat la pintura de Toyota, que ja sé que l'he repetida, però aquesta vegada s'havia de portar, ja que aquest circuit, just abans de tornar a entrar a la Fórmula 1, era el circuit de proves de Toyota, no s'hi corria. Bueno, quan es va retirar Toyota, òbviament, doncs s'hi va començar a córrer GTs una altra vegada i aquest tipus de coses, però era el circuit de test únic de Toyota, igual que Ferrari tenia Fiorano i aquest tipus de circuits prova. Però bueno, res més a afegir en principi. Us deixo com sempre amb els trompillos, que els disfruteu, i fins al pròxim cap de setmana i que sigui lleu.